Bravo. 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 Clar. Molt bé. Dos minuts... No, tres minuts. Molt bé. Llavors, què passa? Clar, el dia 7 de juny, en teoria, ja estem fora de setmana. Llavors, a què interessaria anar a fer un mes magre del seguiment? Sí. Sí? Jo parlaré amb el Miguel també, perquè com a... Sé que ja ho fa, l'haurà presentat. Sí. Vale. En principi sí, l'únic que pel ser tinc mig pendent també una amistosa amb les simpaties a Vegas, però m'ho havia de confirmar ell i jo també l'havia de confirmar. Bueno, fem una cosa, dilluns acabem de parlar-ho i potser no em faig a fer. Però sí, una altra setmana ho hem de parlar. Però vale. Això no crec que ho podré utilitzar. Te trec alguns conos o alguna cosa? No, però la clau... La clau de... De les pilotes. Vale, vaig a buscar-te-la. Vale.